Sexy, un movimiento muy sexy. Y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar es... Bona tarda, tornem com cada dia a... La bomba formativa, un petit resum. L'escola CEM ha comprat iPads. Teresa Romero surt de l'hospital. A l'Iraq les coses es posen difícils. Victòria del Barça al camp de l'Ajax. I el temps. L'escola del centre d'estudis Mollet inicia un nou projecte anomenat Science Beat. Un projecte en el qual els nens i nenes de primer i segon d'ESO aprendran de la forma més dinàmica possible les ciències naturals. Aquí tenim les primeres impressions dels alumnes. Què és el Science Beat? El Science Beat és la bomba. El Science Beat és una pàgina web que ens explica coses dels animals i la Terra. I què prefereixes, estar amb la Nuri això o el Science Beat? I què més has après del Science Beat en comptes de la Nuri? M'agrada més el Science Beat perquè podem veure coses, saber bé aprendre en una classe més i no tant llegir com abans. Bueno, a mi m'agradaria fer una mica de tot perquè està bé fer els exercicis en digital i també que ens expliqui una mica més. Teresa Romero, primera persona encomanada pel virus de l'Ebola fora de l'Àfrica, abandona l'Hospital Carlos III després d'estar ingressada durant un mes. Aquí tenim les seves declaracions. Limpieza, personal de seguridad, etcétera. Si no he nombrado a nadie, bueno, pues que está aquí nombrado también. Que ha demostrado que tenemos la mejor sanidad del mundo. Profesionales abnegados, que pese muchas veces a la nefasta dirección política, son capaces de obrar milagros. Yo soy uno de ellos. Això és la bomba, ja s'ha curat. I parlant de bombes, connectem amb Sergio Baños, enviat especial a l'Iraq. Bona tarda, Sergio. Què ens portes? Bona tarda, Claudi i Dani. Tinc una notícia bomba i mai millor dit. Estic a l'Iraq, on més de 60 persones han mort bombardejades. Ja sabeu, sense bombes no hi ha notícia. Han mort 22 jihadistes durant una operació militar. Altres 13 han mort a les posicions d'Adulluya, Balad i Samarra, a la província de Saladino, al nord d'Iraq. Durant la recuperació de les ciutats afectades, han mort 100 jihadistes. A més, Abu Yatar, l'alcalde de Biji, ha sigut la pèrdua més important per al bombardeig. Fins aquí, Sergio Baños, Abu Yatar, d'Iraq. Bé, esperem que es millori la situació. Ens arriba una notícia d'última hora. Així és, el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, ha certificat de beneficis del govern del G20 que Espanya ha canviat de cicle econòmic, però ha dit que ara s'ha de consolidar la recuperació de l'economia mundial i l'europea en concret. I és necessari per això accions coordinades. Molt bé, Dani. I a continuació, els esports. Bon dia, Arnau. Victòria del Barça? Així és. Una bomba de partit tenim a l'Amsterdam Arena. El Barça recupera la memòria. Guanya l'Ajax 0-2 en un complicat partit fora de casa. L'autor dels dos gols va ser el crac argentí Leo Messi, igualant la xifra de gols de Raúl González, 71. Piqué no va jugar. No obstant, Luis Enrique diu que no té res a veure amb el seu suposat següent fitxatge. Messi, w środku jest Rakitic, Messi, Messi do Pedro, pierwszy kontakt z piłką, Messi! Estic a la porta del Palau Sant Jordi, on el passat 14 de novembre prop de 12.000 persones han rebut amb els braços en alt a l'intèrpret d'Enrique Iglesias, que ha arribat a Barcelona en el seu millor moment, després que la seva cançó Bailando hagi estat número 1 en les llistes de 23 països i que s'hagi convertit en la melodia de l'estiu. Aquest ha estat una bomba de concert per acabar l'estiu, com alguns assistents han esmentat. Molt bé, Arnau, passem amb el temps. Toca per aigües, Clàudia? Bé, encara no. Com veiem, ens oblidem de les pluges, tot i que a la Catalunya del Nord tindrem núvols i a la costa, sol. Ara passem amb el mapa europeu. A nivell europeu, les pluges al nord d'Europa i al centre són abundants. I fins aquí, el temps. Doncs caldrà agafar el paraigües, depèn on. Fins aquí, el temps. Recordem les notícies que han marcat la jornada. Rajoy certifica davant el G20 que Espanya ha canviat el cicle econòmic.
Teresa Romero surt de l'hospital. A l'Iraq cauen bombes. I el Barça guanya a l'Àster de Marenar. Bona tarda, que acabin de passar un bon dia.